Benvolguts i benvolgudes. En primer lloc, deixeu-me desitjar-vos que estigueu sants i estalvis i si heu patit d'alguna manera els efectes de la Covid, us transmetem tot el nostre afecte i suport. Com bé sabeu, les activitats presencials s'han vist reduïdes i fins i tot suspeses en molts casos. La vida cultural de la nostra entitat, com també de la resta d'entitats, s'ha vist alterada de manera important. Així tot, no deixarem que la pandèmia impedeixi el nostre normal funcionament. És per aquest motiu que des del Cercle Català d'Història hem decidit fer un pas endavant i aprofitant la força i les possibilitats que en donen les noves tecnologies i les xarxes socials, transformarem la nostra habitual activitat presencial en virtual i ho farem mitjançant un nou espai anomenat Converses d'Història. El nou format Converses d'Història permetrà oferir-vos conferències, presentacions, entrevistes, etc. i estarà a la vostra disposició en format digital al nostre portal. L'espai Converses d'Història té com a objectiu arribar a tots els públics de manera permanent perquè pugui ser visionat i compartit quan ho creieu convenient. D'aquesta manera pretenem arribar a més públic i que aquest coneixement no sigui efímer. Us convidem, doncs, a descobrir molt aviat Converses d'Història, el nou espai virtual del Cercle Català d'Història que us farà gaudir de la història i del que tots serem una mica protagonistes. Estigueu atents. Us recordem també les nostres visites culturals guiades i que podeu seguir totes les novetats del Cercle Català d'Història al nostre portal www.cch.cat i a les xarxes socials com Twitter, Facebook i YouTube. Fem cercle, fem història. Us esperem molt aviat a Converses d'Història.